Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En un dia important, aquest dilluns 2 d'octubre, estrenem aquest estudi de les noves instal·lacions de Ràdio Ciutat de Tarragona, aquí al carrer Santa Joaquima de Vedruna, i a més, estrenem, posem en marxa la nova temporada, la temporada 2023-2024. En aquest programa diari d'actualitat i d'entrevistes, el Bon Dia Tarragona, que us acompanyarà cada matí a aquesta hora, prenent el a l'actualitat de la ciutat, amb un convidat o convidada que passarà per aquest espai d'entrevistes, abordant temes de política, de cultura, de societat, d'economia, d'esport, tot això amb els seus protagonistes. A partir d'avui i durant els propers mesos, durant tota aquesta temporada. Però la primera edició del Bon Dia Tarragona d'aquest dilluns 2 d'octubre ens serveix, com dèiem, per estrenar aquest nou estudi de Ràdio Ciutat de Tarragona, però també per presentar la resta de programes i les novetats de la temporada amb els seus responsables, amb els seus protagonistes. Així que comencem el Bon Dia Tarragona d'avui saludant Eric Rosique, director de Ràdio Ciutat de Tarragona. Eric, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. I també ens acompanya Jonay González, responsable de continguts a l'emissora. Jonay, també molt bon dia. Molt bon dia. Doncs avui, com dèiem, Eric, un dia important per l'emissora. Estrenem, posem en marxa la nova temporada. Com la podríem definir des de la direcció de Ràdio Ciutat de Tarragona aquest nou curs 2023-2024? Home, és la temporada de les il·lusions renovades amb nova seu, no? Jo la qualificaria així, després de temps, no?, d'ençà que vam fer el debat electoral a les instal·lacions quan encara estava en obres. També hem anat els terminis s'han anat allargant a poc a poc, però finalment ja som aquí, tot i que els estudis ara els hem mantingut més o menys d'una mica amb la seva fisonomia, no?, que teníem als anteriors estudis. Doncs els hem mantingut, en aquest cas, per poder fer els programes capdals de l'emissora, i vaja, també hi ha moltes novetats també de programes nous que arriben, renovació també de continguts que també tenim preparats. Vaja, al final doncs és una mica, no?, anar de la mà d'aquesta nova etapa, i que a poc anirem assentant una mica les bases de la ràdio, perquè en aquesta nova seu ens permetrà fer moltes i moltes coses que anirem desvetllant a poc també al llarg de la temporada. Al llarg del programa d'avui, i de fet en properes edicions el Bon Dia a Tarragona, anirem detallant algunes de les novetats, però així d'entrada, com podríem definir aquestes novetats en la programació de l'emissora? Jo diria que de renovació, no? M'agradaria començar, sobretot que tenim aquí el Jonay, també ho explicarà molt millor, amb el tema dels dailies informatius, la informació que serà diària de dilluns a diumenge a Ràdio Ciutat, una informació que pel matí té una novetat, i és que durarà menys, amb una càpsula de 3 minuts informativa, amb un to molt més conversacional. Això ja ho explicarà molt millor el Jonay, però dir que ja hi haurà edició de matí, edició de tarda, edició de cap de setmana i edició d'esports a la tarda. Per tant, una informació que els nostres oients podran tenir disponible al nostre web, i aquesta és aquesta cara renovada una mica també dels dailies informatius, molt més curts, en format podcast, que al final també el que volem impulsar és el format podcast en aquest sentit. Un carrer major que també ja ho explicaran també, vaja, d'una altra durada, també amb l'aposta pel podcast. Bàsicament, el que nosaltres creiem que aquesta temporada és la temporada del podcast, de renovació de programes, i en fi, també com a gran novetat, evidentment, ja s'explicarà el programa de les golfes també, que té una gran renovació amb canvi de conductor, que des d'aquí aprofito també per desitjar-li molta sort, no?, a la Laura Rovira a nivell professional i a nivell personal, i que encet amb l'Adrià Requesens la seva tercera temporada de les golfes. I a partir d'aquí, doncs, apostar evidentment pels Podcast City, per La Partida, i amb altres novetats que també anirem desvetllant a mesura que vagi passant la temporada. Però sobretot jo la qualificaria com aquesta aposta pel podcast, que al final som una ràdio per internet, hem d'anar provant nous continguts, i en aquest sentit el podcast jo crec que és el més important que tenim aquesta temporada com a pal de paller. Doncs el fil del que comenta Eric en Rosique, parlem precisament dels informatius, d'aquesta nova fórmula de càpsules reduïdes de 3 minuts per concentrar en molt poc temps la informació local. Com funcionarà, Jonay? Bueno, sí que és cert que ja la temporada passada vam anar provant, no?, aquest estil de podcast informatiu, i crec que durant l'estiu ens ha servit també per fer un petit canvi, que és el de al final comprimir aquesta informació perquè la gent acabi
en molt poc temps informant-se del que passa dia a dia a la ciutat, no? Llavors, el que farem és això, un podcast matinal, que és el que aquesta versió de 3 minuts perquè tothom estigui al dia del que ha passat en les últimes hores i que pugui saber també una mica doncs, els actes que hi ha a la ciutat, no? Una mica tota aquesta informació de servei també incloure-la aquí dins i doncs, com molt bé deia també l'Eric, no? Aquest podcast de tarda per saber les notícies durant el dia i acompanyant-lo molt bé amb els caps de setmana, sobretot amb la part també esportiva, que és el que potser queda més coix durant la setmana i el que més informació ens dona durant els caps de setmana, però també un daily matinal durant dissabte i diumenge que ens apropa al final tota la informació per a aquella gent que potser durant la setmana doncs, no ha pogut informar-se. Mm-hmm. I qui farà possible aquests dailies informatius? Doncs tota la ràdio, pràcticament, podríem dir. Durant dilluns a divendres estaré jo pel matí, m'encarregaré d'aquest podcast matinal. Per la tarda estaran els companys Arnau Curto i Adrià Tella, que també són els que faran possible els dailies del cap de setmana. Mm-hmm. Hem parlat d'informatius, hem començat parlant d'informatius. L'Eric en Rossi, que ja citava també altres programes. D'aquí res parlarem del carrer Major, que, com dèiem, Eric, té algunes novetats que les ampliarem de seguida, però què suposa el carrer Major també, tenint en compte que és un programa per diferents emissores del Camp de Tarragona? Què suposa per Radio Ciutat? Doncs suposa moltíssim, no?, a fer xarxa, perquè això en parlarem també en altres programes, com pot ser el projecte de Podcast City també. Nosaltres volem fer xarxa, no?, i al final, doncs, amb les 8 emissores ja són 5 temporades que treballem, però sobretot aquest canvi, no?, de 2 hores també de renovació, també dels conductors. Ara hem dividit 2 hores, 1 hora exclusivament a la actualitat, a tots aquests continguts d'actualitat on també té cabuda l'informatiu, l'entrevista d'actualitat, una anàlisi també de periodistes que també donen el seu punt de vista amb un gran ampli ventall de possibilitats, i la segona hora més magazine, més distesa, més també per aquesta informació molt més local, amb entrevistes una mica més desenfadades, no? Al final hem volgut fer aquest canvi de carrer Major, que ara mateix el presenta la plaça amb el Jonay González també com a co-conductor, i el Toni Mateos i l'Aleix Pérez de la Nova Ràdio de Reus, doncs també fent aquesta segona hora al carrer Major, amb la gran novetat també de l'aposta pel podcast, que també en parlarem, però sobretot la intenció de fer xarxa, i això és una mica també la idea que tenim en aquesta nova temporada, amb el que hem fet una mica amb Podcast City i una mica amb algun dels projectes que tenim a la casa, que la intenció, no?, és intentar arribar i donar veu a totes aquestes entitats de la ciutat i fer-ho també amb les emissores locals de proximitat que tenim de la xarxa, que ja treballem conjuntament des de fa 5 temporades amb el carrer Major. Mm-hmm. El carrer Major és el pal de palla de la programació de tarda de Radio Ciutat de Tarragona. Aquest programa, el Bon Dia Tarragona, podríem dir que és el pal de palla del matí. Al vespre tenim les golfes. D'això en parlarem àmpliament demà dimarts amb l'Adrià Requesens, però és que, clar, les golfes, la nova temporada comença aquest vespre, no? I tant. I, per tant, no sé si podem avançar alguna de les coses que sí, l'Adrià Requesens ens aportarà en aquesta estrena de la temporada. I tant, hem de dir que demà hi serà el Bon Dia Tarragona, no, Ricard? Amb una entrevista en profunditat amb totes les novetats serà una mica amb vistes que ja sortiran tots els continguts. Hem de dir que aquest vespre sortiran tots els continguts, els 4 a les 8 del vespre, perquè ja pugueu ja veure com serà aquest nou les golfes d'Adrià Requesens, no? I al final, doncs, aquesta tercera temporada que encetem amb molta il·lusió, amb també seccions variades, i que, vaja, jo crec que també depararà alguna que altra sorpresa. Vaja, jo no m'ho perdria, perquè la veritat que l'hem ficat molt d'amor, i al final, doncs, crec que pot ser un contingut, no?, aquesta nova tercera temporada, que també seran molt i molt interessants, que ja hem preparat per les 8 del vespre, encetar aquesta nova web de les golfes. Doncs no us perdeu les golfes aquest vespre com a estrena. Demà en parlarem més àmpliament amb l'Adrià Requesens aquí al Bon Dia Tarragona. Per completar aquesta primera panoràmica de continguts, parlem de Podcast City. Jonay, en fi, això no és una novetat. Suposo que n'hi ha novetats, però en fi, aquesta és una fórmula que ja utilitza Radio Ciutat de Tarragona des de fa anys, però aquest curs 2023-2024 hi ha canvis, hi ha novetats? Bueno, la principal novetat suposo que també és arribar, és una cosa que també teníem en ment des de que va néixer Podcast City, però que també ha costat una mica que s'integri a vegades a Tarragona. Llavors el que hem volgut també és tocar la porta a totes les entitats per donar veu i acabar d'arribar, no?, a tota la ciutadania de Tarragona, que crec que és important perquè hi ha moltes històries a explicar, hi ha moltes propostes, i al final és el que fa que la gent es pugui moure i poder aprofitar aquests estudis per fer la màgia del podcast, que és ara mateix el que està en boca de tots en el format radiofònic, que podríem dir, no? Mm-hmm. Doncs avui estem especialment contents aquí a Radio Ciutat
Ciutat de Tarragona. És dilluns, 2 d'octubre, estrenem la nova temporada, estrenem aquest estudi específicament de les instal·lacions del carrer Santa Joaquima de Badruna 21. A partir d'ara ens trobareu aquí, als estudis o les instal·lacions ja fa setmanes que estan en marxa, però a partir d'avui us convidem a venir-hi. Els primers convidats d'aquest Bon Dia Tarragona han estat l'Eric Rosique, director de Ràdio Ciutat de Tarragona, i Jonay González, el responsable de continguts. A tots dos, moltes gràcies i molta sort. Gràcies, Ricard. Gràcies a l'Eric i al Jonay. Nosaltres estem aquí al Bon Dia Tarragona. Res, de seguida parlem del carrer Major. Seguim presentant nous continguts, novetats de la temporada, aquí al Bon Dia Tarragona d'aquest dilluns 2 d'octubre. Ara volem parlar del carrer Major, del programa de les tardes de Ràdio Ciutat de Tarragona, que també té algunes novetats. Continua aquí a l'estudi el Jonay González. Jonay, bon dia de nou. Bon dia de nou. I seguim també, o incorporem a aquesta taula, el Miquel Llaveria. Miquel, molt bon dia. Molt bon dia. I l'Adrià Requesens. Adrià, també bon dia. Bon dia. Explica'm una mica, perquè el carrer Major d'aquesta temporada, Jonay, té novetats, va de 4 a 6, 2 hores, però a més 2 hores molt diferenciades. Hem escurçat una hora de duració del programa i el que hem volgut fer és repartir al final les 2 hores de programa en dos continguts ben marcats, ben separats, com seria la primera hora, que és la de 4 a 5, on tindríem tot el tram més informatiu, amb l'entrevista d'actualitat, amb la conversa amb els experts i també amb l'informatiu local que acostumàvem a fer, que l'hem avançat a aquesta hora. I després, a la segona hora, és on tenim els continguts més diversos, on també parlem, evidentment, en alguns casos d'actualitat, però on tenim, per exemple, doncs, continuem amb els objectius de desenvolupament sostenible, tenim la furgó amb el Miquel, tenim entrevistes de caire més local amb altres aspectes com podrien ser, doncs, també parlar de teatre, de cultura, altres aspectes, i bueno, és aquesta hora més diferent, més diversa, volent també escurçar una mica perquè el programa no marxés fins a les 3 hores de duració. Qui participa al carrer Major? Bueno, doncs tenim totes les emissores del Camp de Tarragona, estem Ràdio Ciutat de Tarragona, Baix Camp Ràdio, tenim Altafulla Ràdio, Ona la Torre, Ràdio L'Hospitalet de l'Infant, La Nova Ràdio, Ràdio Montblanc i Altafulla Ràdio. Bueno, estem les 8 emissores del Camp de Tarragona, com portem aquests anys, però treballant tots junts en aquest aspecte i retocant una mica més, jo crec que fent una mica més de pinya amb aquestes 2 hores i treballant més aquest esforç comú que es fa al final entre 8 emissores. El carrer Major, de 4 a 6, el Miquel Llaveria és el periodista que cada dia, no?, surts fora dels estudis buscant informació, buscant actualitat, buscant protagonistes. Explica'ns una mica la teva aportació al carrer Major. Doncs la meva aportació és exactament la mateixa que l'any passat, és anar-me'n a saber on cada dia per, doncs, parlar amb algú, per conèixer algun espai, alguna cosa, alguna curiositat, al sortir, que al final és una cosa, doncs, jo crec que guai, interessant. A mi m'agrada, jo prefereixo estar por ahí voltant, a més m'agrada molt conduir, i ho prefereixo estar que, per exemple, estar aquí en aquest estudi, molt bonic, Ricard, no et preocupis, però sí, és l'anar a tombar, és anar a conèixer la notícia, anar a parlar amb la persona, també a la vegada és poder estar al dia quan de cop i volta sorgeixi alguna cosa, hi hagi algun tema d'informació actual, qualsevol cosa que pugui patar a últim moment, doncs també la furgó és per estar allí. Però més enllà dels aspectes això estrictament informatius que puguin sorgir un dia, seguiu algun criteri més de temàtiques, buscant més l'actualitat o no? No necessàriament. És a dir, sí, també l'actualitat és important perquè, per exemple, l'actualitat cultural s'ha de seguir. Si dins de Nord-Est hi haurà un esdeveniment cultural, doncs, guai, important, doncs anem a conèixer-lo. Però també, per què no? Al cap i a la fi també és desvincular-nos una mica d'aquesta agenda que l'actualitat ens pot imposar als periodistes i anar a conèixer alguna cosa més, perquè és que si no realment tots parlaríem del mateix i no faria falta ni fer no sé quantes seccions hi ha ara i fer 2 hores diferenciades, parlaríem tots del mateix. No, anem a sortir també una miqueta de vegades del guió o de l'agenda que ens puguin posar al dia a dia. Doncs el Miquel Llaveria, que continua en aquesta temporada amb la furgo al carrer Major, i l'Adrià Requesens, que també hi participa, no sé si a mitges entre la informació, el magazín... Sí, una mica de tot. Format híbrid, sí. Seguim apostant per al format podcast. A la temporada anterior teníem 5, aquesta temporada ens hem centrat en els 2 que més van despuntar, com és el podcast de llengua, Diacrític, que fan els companys de
Ràdio Montblanc, i el podcast de veïns que fem des de Ràdio Ciutat de Tarragona, on donem a conèixer doncs, gent del territori que per alguna peculiaritat doncs, són també molt interessants. Mm-hmm. Explica'ns doncs, una miqueta més aquests continguts, perquè veïns vol dir persones entre cometes anònimes. Exacte. Els hi doneu peu a que parlin, no sé si de la seva experiència personal. Sí, una mica la seva trajectòria de vida i per què són doncs, destacats per algun aspecte. Per exemple, un d'ells, doncs, Dani Jiménez, un tarragoní molt jove, que doncs, té la fita de ser el jove espanyol amb més maratons fetes, porta més de 100 i fins i tot va fer 5 en 5 dies. Déu-n'hi-do. Això ja el podem escoltar? Aquest ja està disponible. Aquest ja està disponible. Doncs aquest ens l'apuntem. I el Dia Crític és un podcast sobre llengua, sobre llengua catalana. Sobre aspectes de la llengua catalana, doncs, tant de la vessant més lingüística com també des de la vessant més pues, a nivell institucional o des de la normativa. Mm-hmm. L'Adrià Recasens ens acompanya avui al Bon Dia a Tarragona parlant del carrer Major, però en fi, l'Adrià Recasens és especialment conegut per altres coses, especialment per les golfes. Amb ell parlarem demà, dimarts, més àmpliament, en aquest programa, però res, un apunt del que podrem veure a partir d'aquest vespre a les golfes. Doncs seguim apostant per l'humor, per l'entreteniment aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, especialment doncs, potenciant ara més les paròdies i les imitacions i amb uns canvis que jo crec que agradaran molt a la gent. Doncs ens quedem amb aquesta incògnita, demà la valorarem aquí al Bon Dia Tarragona. Amb l'Adrià Recasens, amb el Miquel Llaveria i amb el Jonai González, compartint també aquests minuts d'avui dilluns parlant del carrer Major. Fet la temporada del carrer Major ja va començar fa unes setmanes, però avui d'alguna manera també la presentem oficialment. A tots tres, moltes gràcies i molta sort. Que vagi molt bé la temporada. Gràcies, Ricard. Gràcies. Gràcies a tots tres. I ara, de seguida, canviem absolutament de registre i parlem de castells. Seguim avançant en aquesta edició especial del Bon Dia Tarragona, en aquest matí d'estrena de temporada, parlant d'un programa que no s'estrena aquesta setmana. De fet, ha estat una de les novetats importants d'aquest estiu a la programació de l'emissora. Un programa d'actualitat castellera, un programa setmanal, Ràdio Ciutat de Castells, que condueix el periodista Francesc Domènech, que avui també ens acompanya al Bon Dia Tarragona. Francesc Domènech, molt bon dia. Bon dia, bona hora. No podem parlar de novetat d'aquesta setmana, però sí d'aquest estiu, un primer balanç de com ha anat el programa. Estem contents, ha estat una primera experiència d'un programa casteller que es distribueix online, per entendre'ns. Jo particularment no tenia experiència en aquest sentit i he de dir que, en fi, ens queda un mes de programa, però que la sensació és que el balanç, des del meu punt de vista almenys, serà satisfactori. Quin és el format de Ràdio Ciutat de Castells? Ràdio Ciutat de Castells és un programa que està pensat amb la idea de que sigui un espai on parlar de castells, intentar reproduir aquestes converses que hi ha als cafès, als bars, a les places, en què es comenta l'actuació que hi ha hagut, l'actuació que ha de venir, i per tant és un format amb vaja de tertúlia en el que d'alguna manera, per entendre, ens donem la informació percebuda, és a dir, tothom sap ja quins castells s'han fet, quines són les principals actuacions que venen, i el que fem és, en fi, tenim una llarga llista d'entesos, d'experts, alguns representants de colles, i parlem de castells. Format tertúlia? Format tertúlia. Mm-hmm. Sí, més sí, que sí. Entrevistes d'actualitat, que sí. Segurament en aquest context... No les hem defugit, sobretot quan s'acosta una diada important, doncs, per exemple, el programa de la setmana de Santa Tecla, vam tenir els quatre caps de colla de les quatre colles de Tarragona, ja, Serrallo, Sant Pere i Sant Pau, Xiquets i Jove, i en fi, allà cadascun d'ells va poder expressar una mica quines intencions tenien de cara a la diada de Santa Tecla, com a exemple. Hem procurat també que passessin els principals responsables de les colles del Camp de Tarragona, amb la intenció això de conèixer una mica més a fons quines intencions hi havia en el moment de temporada que estaven aquí. I combinàvem aquestes converses amb convidats aquests experts que participaven en l'entrevista. I com analitza el director de Ràdio Ciutat de Castells la temporada castellera? Hem passat ja segurament els dos mesos més importants, tot i que encara tenim cites i ara les podrem citar, per exemple, Santa Úrsula, però hem superat ja els mesos d'agost i setembre. Quina valoració en fas? Jo crec que ha estat definitivament la temporada de la represa. Hi ha qui ho deia l'any passat. Jo crec que l'any passat encara sí que era la temporada de la represa de la pandèmia, però des del punt de vista de l'assoliment dels resultats que s'acosten als moments previs a la pandèmia,
és aquest any el que ha estat com a molt definitiu, no? Tot i que les colles s'ha de dir que s'han trobat amb dificultats que no esperaven, especialment en la gestió dels pisos superiors, dels castells, és a dir, en la gestió de la canalla, que s'han trobat doncs, que enxanetes que no tenien referents a la mateixa colla, d'enxanetes que eren amics seus, que l'any passat havien fet determinat castell en determinada actuació, no? D'alguna manera s'ha hagut de reiniciar el cicle d'ensenyar a la canalla a fer castells, començant en molts casos de zero. I tot i això, perquè hi ha hagut actuacions en què això s'ha fet molt palès, tot i això, déu-n'hi-do el nivell que s'ha assolit aquesta temporada. Mm-hmm. I al fil d'això que comentem, alguna sorpresa especialment agradable d'alguna agrupació, d'alguna diada, coses que s'hagin vist a les places que potser no estaven, entre cometes, previstes? És que jo diria que ha estat una línia bastant regular de tothom ha estat al seu nivell, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha hagut algú, doncs, no sé, Moixengués d'Igualada, que havia fet un primer tram de temporada molt bo i està fent un tram final de temporada que fa molt bona pinta. Aquest dissabte hi ha la Dieta del Mercadal, en Quets Xiquets de Reus, una colla que està a un nivell similar a Moixengués d'Igualada, pot arribar a fer el castell de nou, ja ho veurem. Bastant tot previsible, però és que s'havia de demostrar que això seria previsible, no sé si m'explico, s'havia de demostrar que tothom aniria recuperant la normalitat, és a dir, els aficionats, els rànquings castellers i tot això veuen que no hi ha grans canvis en relació a temporades anteriors, és a dir, que les colles han recuperat totes el seu nivell. Si per exemple que hem notat doncs, que la colla Joves Xiquets de Valls està en un estat de forma especialment bo en relació al 2019, per exemple, estan, en fi, en un nivell diríem que espectacular, i que això, diguéssim, el que ha fet és animar una mica l'ambient i les converses sobre castells. Estrenem el mes d'octubre, podríem dir que aquest és una mica l'últim mes fort de la temporada castellera, de fet Ràdio Ciutat de Castells estareu en antena, no?, fins a finals d'octubre, sí. I encara tenim algunes cites destacables. Sí, en clau tarragonina tenim per exemple l'actuació de la Jove al Mercadal aquest dissabte que ve, i el Vendrell a la Fira de Santa Teresa del Vendrell, en què habitualment, especialment al Vendrell, la Jove sempre hi ha apostat fort, i pot ser una bona ocasió per treure les assignatures pendents que els hi han quedat per Santa Tecla, en què, per exemple, no van tenir ocasió de fer el 5 de 9 al Folre, que el tenen assajat, que el tenen, els hi, pel que expliquen, vaja, els hi, i pel que es veu, els assajos els genera molt bones sensacions, i per tant el Vendrell pot ser un bon moment per recuperar-lo, que ja han fet el 2 de 9, per tant podrien juntar 2 de 9 i 5 de 9, que ja és una actuació amb dos castells de gamma extra, que vol dir que se supera ja definitivament, de fet ja l'han superat els registres de l'any passat. El cas de Xiquets de Tarragona també els hi queda alguna actuació important, en què també podran refer-se del mal tràngol que els va suposar a Santa Tecla. Xiquets del Serrallo a la Diada Blava, que també poden fer algun pas endavant o consolidar els castells que hi han fet, amb el 2 de 7 com a sostre, de moment. Sant Pere i Sant Pau estan en aquella situació, també li queda una diada important, el Pla de la Seu, a més amb la Colla Vella, està en aquella situació de que han fet i han repetit en diverses ocasions la que en diem clàssica de 8, 3 de 8, 4 de 8, 2 de 7, i que es nota que els hi costa fer un pas més enllà, no? I probablement els hi costa per tot allò que dèiem de que encara estem recuperant-nos de la pandèmia, i en fi, per qüestions de massa social, en fi, entraríem ara en una anàlisi a fons que potser no toca, no? És a dir, que queden diades que faran possible, i només he posat exemples de les colles de Tarragona, que faran possible que la temporada acabi amb registres significativament millors que els que hem tingut fins ara. I en clau ballenca, recordem que tindrem la Diada de Santa Úrsula, que sempre és un punt fonamental, és un punt clau en la recta final d'una temporada castellera. En fi, de tot això en parlaran els companys de Ràdio Ciutat de Castells en aquest programa setmanal que s'ha estrenat aquest estiu i que encara té corda durant unes quantes setmanes aquest mes d'octubre. Tot això comandat pel periodista Francesc Domènech. Francesc, moltes gràcies, felicitats pel programa
programa i que vagi molt bé aquesta recta final. Gràcies i bona temporada. Doncs parlant de Castell, seguim avançant en aquest Bon Dia a Tarragona. Encara però ens queden altres continguts. Ara de seguida parlem de la partida. I acabem el Bon Dia Tarragona especial d'aquest dilluns 2 d'octubre parlant d'una altra de les novetats, d'un altre dels programes de la temporada. Volem parlar del programa La Partida, que arrenca la seva segona temporada a la graella, podríem dir, tradicional de Ràdio Ciutat de Tarragona, tot i que té més història al darrere. I ens acompanya el seu responsable, el seu conductor, Jordi Nadal. Jordi, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Explica'm així d'entrada, què és La Partida? Bueno, La Partida és una iniciativa d'uns membres del Club Diògenes de Tarragona, que és una associació d'aquí de Tarragona que ens dediquem a jugar a jocs de taula. Ens vam animar en Podcast City, vam crear un podcast que parlàvem exclusivament de jocs de taula i de jocs de rol, i la cosa se'ns ha anat de les mans i ara estem aquí des de fa dues temporades, bueno, pues, com un programa més de la ràdio. I què porteu cada setmana en aquest programa? És a dir, quin és l'objectiu, quina és la finalitat de La Partida? A veure, sona estrany, però es publiquen molts jocs de taula cada any. Es publiquen milers de jocs de taula i de la mateixa manera que hi ha especialistes en ressenyar llibres, ressenyar pel·lícules, doncs el joc de taula l'entenem com un producte cultural més i cada setmana en portem de nous. Qui sou els responsables del programa? És un programa, un espai bàsicament del Jordi Nadal, o hi sou més gent? Som molta gent. A veure, jo sóc qui el condueix i qui organitza una mica, però tinc molts col·laboradors i és una mica una sort perquè jo no dono per jugar tants jocs i portar-los, sinó ve molta gent diferent del Club Diògenes i anem ressenyant jocs. També hem portat autors de jocs de taula, dissenyadors, diferents personalitats del mundillo de jocs de taula moderns i de rol, i també tinc 3-4 col·laboradors que són els habituals des del principi i molts de nous, i constantment ve gent nova a parlar del que li agrada, de com s'ho passa bé, quins jocs li agraden, i així anem tirant. I què voleu aportar a la societat d'alguna manera? Perquè aquest món dels jocs de taula està en ple auge? Home, jo crec que des de la pandèmia sí que hi ha hagut un petit boom. La gent estava tancada a casa seva, no sabia què fer, i de cop es va adonar que existien més jocs de taula que els tradicionals. I a partir de... sí que va ser com un breaking point, que es diu en anglès, i des de llavors sí que hem notat que hi ha molta més gent. La partida el que vol aportar és donar a conèixer els jocs de taula a la gent que no els conegui, i des d'una vessant molt, molt, molt agradable, o sigui, molt amena, molt divertida i no gens tècnic. Hi ha més podcasts i programes de ràdio només de jocs de taula, però a vegades són una mica tècnics, una mica feixucs, una mica secs. El nostre intentem que hi hagi molt hi-hi-ha-ha, venim aquí a passar-nos-ho bé. Som un grup d'amics i es nota, i res, venim a gaudir i que la gent gaudeixi. Per al públic general, per dir-ho d'alguna manera, sense entrar en tecnicismes. Sí, a veure, el públic especialista també el gaudirà, però si no saps absolutament res de jocs de taula i t'escoltes un programa de partida, jo el meu objectiu és que entenguis el 50% almenys. Escolta, i quin tipus de jocs són els que triomfen més actualment? Hi ha una mena de tendència sobre jocs de taula? Uf, pregunta difícil, Ricard? No, res, el que està triomfant són jocs familiars, jo diria. O sigui, molta gent està entrant, i sobretot per la família. Els especialistes sempre han estat allí, sempre n'hi haurà, i potser cada cop n'hi ha més. Però jo crec que les famílies cada cop s'estan animant més a jugar, i hi ha molts jocs que estan molt bé, que no són gens tòxics. O sigui, no sé tu si vas créixer amb el Monopoli, però jo recordo enfadar-me molt fort amb la meva família perquè m'havien arruïnat el Monopoli. Avui en dia hi ha jocs cooperatius, jocs que la partida no és eterna, sinó que dura molt menys i tothom s'ho passa bé, guanyis o no guanyis. Llavors, jo crec que s'estan fent jocs molt agradables, molt familiars, per evitar situacions tenses, i jo crec que estan triomfant molt aquests. La Partida va rebre un premi del públic l'any passat. Què ha suposat per vosaltres aquest reconeixement? Bueno, molta il·lusió per nosaltres. Al final és un reconeixement del públic. Llavors, per mi el que va significar, doncs, que hi havia molta gent darrere que es va animar a votar-nos, i al final segurament hi havia altres programes que potser tenien menys audiència, però els que ho portaven no els va motivar tant com estem la comunitat de jocs de taula. I és que hi ha moltes ganes, no?, de reivindicar que el joc és cultura, que existim, que no som quatre gats, i molta gent es va volcar a votar-nos, i és això el que ens va fer guanyar. I per nosaltres, no han canviat les nostres vides en res, però, però és, bueno, és un petit orgull que tenim allí d'haver guanyat aquell premi. I ja no crec que el tornem a guanyar mai més, perquè van canviar la normativa l'any següent de que el guanyéssim nosaltres, perquè no pogués guanyar gent com nosaltres. O sigui, ara ells escullen quins són els podcasts més escoltats. O sigui, els finalistes no arribarà mai un programa com La Partida. Arribaran programes
pues, amb milers i milers d'escoltes, no? El nostre és més de nicho, no, no ens ha escoltat tanta gent, però sí que teníem una gent molt motivada a votar-nos. Molt bé, doncs aquest reconeixement sens dubte que serveix d'empenta per arrencar també la nova temporada de La Partida. Quan us pot trobar l'audiència? A veure, nosaltres gravarem els dimarts i ja no farem directes, perquè, bueno, tampoc costa molt, gravem de manera quinzenal i la gent tampoc, en recordant-se que aquesta setmana toca, gravarem, nosaltres ens és igual fer directes o no, perquè venim a aquest estudi, que és fantàstic, té càmeres, i si és directe és directe, i si no és, no ho és. Però no farem directes, llavors cada 15 dies, dimecres o dijous, s'aniran publicant els programes. Perfecte. Doncs aquesta és una de les novetats també de la programació de la temporada de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquesta partida que condueix en Jordi Nadal al capdavant d'un grup d'amics, com deia ell, d'un grup de col·laboradors del programa. També, Jordi Nadal, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé la temporada. Moltes gràcies a tu, Ricard. Doncs parlant de La Partida, anem acabant aquesta edició especial del Bon Dia Tarragona d'aquest dilluns 2 d'octubre. És un dia especial per nosaltres. Estrenem aquest estudi de l'emissora, arrenca la nova temporada d'aquest programa i de la resta de la graella de l'emissora i n'estem molt contents. Hem parlat d'informatius, hem parlat del carrer Major, hem parlat de Castells, hem parlat del Bon Dia Tarragona, hem parlat de La Partida i, en fi, hi ha més novetats de les quals en parlarem demà, perquè aquest vespre, avui dilluns, arrenca també la tercera temporada del programa Les Golfes i demà dimarts el nostre convidat serà Adrià Recasens. Així acabem, doncs, aquest Bon Dia Tarragona, el primer de la temporada 2023-2024.